Hola, avui us vull presentar unes experimentacions amb colors i pintures. Per fer la primera experimentació necessitem 6 gots de plàstic o 6 pots de vidre, 6 trossets llargs com aquests de tovalló, aigua i colorant alimentici o jo, en aquest cas, tinc aquarel·les. Comencem amb la primera de les experimentacions. Agafem 3 dels 6 gots i hi posem aigua. En cadascun d'ells hi farem els 3 colors bàsics, que són el magenta, el cian i el groc. Jo començo pel magenta, que com veieu és com un to rosat. Després segueixo pel cian, que és un blau cel. I acabo amb el groc. Quan ja tenim aquests 3 colors fets, afegim els altres 3 gots, però sense aigua, eh? I els col·loquem al mig de cada color. Ara hem de posar els trossets de tovalló en cada got de color, per un extrem. I l'altre extrem del tovalló el deixem dins del got que està buit. Ara hem d'esperar que els colors es vagin barrejant i l'aigua vagi passant als gots buits i a veure què passa. Al cap de 10 minuts, els gots que estaven buits ja comencen a tenir aigua de colors. Veieu quines barreges més boniques? Al cap de 40 minuts, les barreges de colors ja s'han fet pràcticament del tot. Ja ha passat una mica més d'una hora i mireu quins colors més bonics han fet els papers de colors. Els colors primaris han format el que són els colors secundaris, mireu. El lila s'ha fet amb la barreja del cian i del magenta. El taronja s'ha fet amb la barreja del magenta i del groc. I el verd amb la barreja del groc i el cian. Per fer el segon experiment, ara sí, necessitarem colorants alimenticis, d'aquests que venen pels supermercats, amb aquests 3 colors bàsics que tenen els colorants, el groc, el vermell i el blau. També necessitarem 6 gots d'aigua i flors blanques. En aquest cas, aquest matí he collit del camp margarides silvestres. És important que la flor sigui de color blanc. Començarem per fer la barreja dels colors bàsics del colorant alimentici. Primer faig el groc. Després faig el vermell. I després el blau. També vaig a fer les barreges per aconseguir els colors secundaris. Amb el blau i el groc faré un verd. Amb el blau i el vermell faré un lila. I amb el vermell i el groc faré el taronja.
Ara que ja tenim tots els colors creats amb els colorants alimenticis, agafarem les margarides i en posarem una en cada got. Una margarida pel color groc. Una altra margarida pel color taronja. Una altra pel color vermell. Una pel color lila. Una altra pel color blau. I l'última pel color verd. Ara es tracta que anem observant el pas de les hores i dels dies a veure què passa amb els pètals de totes aquestes margarides que hem posat a dins de cada color. Al cap d'un dia, els colors ja han començat a tenyir els pètals de les margarides. El color que més força té i que ha arribat abans és el blau. Mireu com alguns pètals estan tacats de color blau. El vermell també ha començat a pujar els pètals, però amb menys intensitat. Ara és qüestió que aneu observant les flors cada dia i veureu què passa. Per fer el tercer i últim experiment necessitem un got d'aigua, un tros de tovalló de paper doblegat, més o menys d'aquesta mida, uns 4 dits, i els colors de l'Arc de Sant Martí en rotuladors. Pintem un extrem del tovalló de paper d'aquesta manera, fent petites franges amb els 6 colors de l'Arc de Sant Martí. Ara, un cop tenim el paper pintat, hem de posar aquesta banda pintada a dins del got d'aigua i observar a veure què passa. Podem observar com el tovalló de paper absorbeix l'aigua i fa que els colors que hem pintat es vagin expandint pel tovalló cap amunt. És màgic! Al cap de 15 minuts, els colors ja s'han repartit per tot el tovalló de paper. I si ens fixem en l'extrem que ha quedat submergit a l'aigua, veurem que la pintura dels rotuladors fan unes formes fantàstiques. Sembla que ballin, veieu? Espero que els experiments d'avui us hagin agradat molt i que els proveu.